El segon punt és el que fa referència a la proposta de l'alcaldia relativa a l'aprovació en caràcter provisional de l'anul·lació de l'acord d'imposició de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenos de naturalesa urbana, la plusvalía municipal. Ciudadanos. Volia confirmar que n'hi hagué un poc de jaleo en la comissió informativa i s'estigué debatint sobre el cost d'esta proposta. Entonces, he vist que segueix apareguent el grup popular com a referència. També he vist que està ficat ahí en el límit de si és correcte o no. El que volia confirmar és si el cost d'esta proposta, que és una proposta d'alcaldia, l'opinió del grup popular deu d'estar incluïda dins d'una proposta d'alcaldia. Simplement vull que el senyor secretari me confirme si el cost d'esta proposta és correcte i entonces intervendré. A veure, si el senyor secretari no ha vist res mal en la proposta, no ha fet ningú informe que desacredite la proposta és vàlida. I si tens que fer qualsevol actuació, debat, manifestació, afirmació o negació, doncs entonces la fas ara i ja està. Jo pense que estic en el meu dret d'abans d'intervindre que se me confirmi i se me ratifique per part del secretari si el cost d'esta proposta que ja se manifestaren que era incorrecta en les comissions informatives és correcta. Si el senyor secretari manifesta que és correcta, jo seguiré avant i la defendré. Compromís? Per part de Compromís volguérem també tindre la confirmació per part del senyor secretari perquè en la comissió informativa recorde que es va parlar del tema este i va dir que sí, que se resoldria, que quedaria o com a proposta d'alcaldia o com a proposta del grup popular, però no com una barreja de les dues coses. Volguera sentir què té que dir al respecte el secretari. Molt bé. Zoé? A veure, jo és que en les actes veig que jo feu un vot particular demanant que esta proposta o este dictamen, esta proposta en la comissió se retirara com a proposta d'alcaldia i s'acceptara com a proposta del grup popular i no apareix el meu vot particular en ningún puesto de l'acte. I volgués saber també si això és proposta d'alcaldia o proposta del grup popular, perquè no queda clar. Si és proposta del grup popular, si ha passat per registre d'entrada o no. Rafa, anem a veure. Tu creus que un concejal pot fer un vot particular en una comissió informativa? Sí, i deu d'estar reflejat en el dictamen. Per lo menos, si no m'han equivocat molt, això fica en el 97.4 del ROF. Me pareix. A veure, quan esteu en comissions informatives, el que esteu és representant al vostre partit. El que vosaltres esteu fent és representant al vostre partit. El 97.4 diu que se poden presentar vots particulars i tenen que estar en el dictamen. 97.4 del ROF. No ho sé. Vale. Doncs vaig a... Ja que no heu volgut intervindre, intervenisc jo. Si no, intervinc. Jo he intervingut. Però vull que se m'apliqui això. Sí, anem a veure. Se trata de una proposta que lo que diu és aprovar en el caràcter provisional, perquè després té que ser publicar en el boletí oficial de la província perquè siga definitiva, el anular el impost de l'increment de valor dels terrenos de naturalesa urbana, la plusvalía. Per algo que significa un benefici per a tots els del poble que de repente passen a no tindre que pagar-se aquest impost de plusvalía, tot això que acabem de veure. Inassumible. Senyor alcalde, és que el secretari encara no s'ha manifestat. Perdone que l'interrompisca, Inassumible. El senyor secretari té que contestar quan vostès puguen agarrar i preguntar-li i després ell tinga que agarrar i contestar per escrit. No té l'obligació de contestar-li. El senyor secretari... Si se trata de debatir una proposta, sí. Ja li hem dit que no podem començar a debatir-la si no és correcta perquè n'hi hauria que llevar-la de l'ordre del dia. No se n'ho fica el que vostè m'està dient. Vostè pot agarrar i justificar-me en algun puesto que si no diu el secretari sobre una qüestió, vostès tenen que agarrar perquè li dic, fins on arribe jo. Les propostes són passades per secretaria, per a la seva inclusió de l'ordre del dia. I si no n'hi ha ningú informe que me diga que aquesta proposta no està bé, jo agarre i entenc que és correcta.
I després, no n'hi ha, i això és el que vull dir. No sé si els 3 partits polítics varen dir alguna cosa en la comissió o no. No tinc ni idea. Però antes de la celebració del pleno, vostès tenien que haver sol·licitat qualsevol dubte sobre aquesta proposta per escrit, elevat al secretari si era una qüestió d'admissió o no com a punt de l'ordre del dia. I vostès agarren i pensen una cosa que és pitjor encara. Se trata de algo que és en benefici de tots els veïns. Se trata de algo que és a favor de la eliminació d'un impost que qualsevol de nosaltres li ha sentat molt mal aplicar-se en determinades circumstàncies que era per imposició legal. Un impost que, a més, després de la sentència del 17, vostès saben qui han recorrit a la sentència del Tribunal Supremo? No. Sentència del Tribunal Supremo, l'última d'elles, 5 de febrer del 2018. La del 2017, Tribunal Supremo. Estic equivocat o acertat, Rafa? Pues totes les sentències que n'hi ha són del Supremo. Sí. Pues li dic, i a més el Ministeri d'Hacienda i Administracions Públiques ha pactat en la Federació de Municipis i Províncies una proposició de llei que deu de resoldre el galimaties de l'actual situació. I a la sentència del 2010 del Tribunal Supremo, els 2 ajuntaments que presenten recurs perquè no s'apliqui per als efectes que podia tindre són precisament els ajuntaments de Madrid i de Saragossa. Carmena i en Saragossa no me'n recordo el nom, però saben de quin color és. Un impost que sempre ha estat agarrat i ficat en tela de dubte perquè, com passa en lo de les herències també, és un impost que no pots agarrar i previndre, a menys que tu facis una venda o una compra, en aquest cas una venda, que és l'impost, el subjecte actiu és el que ven. Però que quan hi ha una donació al banc o quan se fa una herència és algo que no pots previndre. I que d'això n'hi ha que buscar les formes d'agarrar i de dir l'únic ajuntament en tota Espanya, perquè jo ho he buscat per Google a veure si n'hi havia algun ajuntament que havia eliminat aquest impost. No n'he encontrat ningú. Que no fa falta? Pues en els demés puestos estan passant en tots. I a més, te dic, tu que no fas falta, ¿per qué entonces el Ministeri d'Hacienda i la Federació de Municipis i Províncies estan elaborant una proposició de llei? Per què resulta que en Oliva, avui venien les redes socials, que Oliva aprova la proposta del grup socialista municipal de bonificar la plusvalia? El que passa és que, a diferència de Benaguasil, allí bonifica la plusvalia en funció de la renda i no la elimina. Però si tu dius que no fa falta eliminar-la, per què agarra i Oliva la bonifica? Bueno, pues si no fa falta aprovar-la, pues no la aproves. Però jo te dic que estaran liquidant impost de plusvalia en tots els pobles, menys en Benaguasil, a partir de que se publique. I quan vulguis, ho expliques als altres pobles, quan vinga la notificació per part de l'Ajuntament de que no se té que pagar. I estic segur que si a més li ho reclamen, tu els defendràs gratuïtament perquè ho tens tan clar. I no hi haurà ningú problema.
Sí, sí, populisme. No fa falta, però això qui recorreix és Carmena en Madrid com a representació de l'Ajuntament i a la sentència del Tribunal Supremo i per l'aplicació. I a més en l'Ajuntament de Saragossa, que crec que és una cosa així. Tribunal Constitucional, sentència 59/2007, 2017 de 11 de maig. Constitucional. Bé, tu saps... A veure, t'ho vaig a dir d'una altra manera. Tu tens constància que els ajuntaments continuen practicant liquidacions com a conseqüència de l'impost de plusvalia? No tens constància? Doncs si no tens constància, com debatixes això? Si no tens constància, com debatixes això? No, perquè ja ho... Anem a veure, si no és el Ministeri no estaria agarrant i fent una proposició de llei junt a la Federació de Municipis i Províncies. I el que diu el Tribunal Supremo és que quan hi ha un benefici se té que liquidar. I s'estan liquidant. I si no, es pregunteu als més ajuntaments que n'hi ha vora poble. El que sí que t'asseguro és que si això és, i si a vosaltres no vos pareix bé, voteu en contra, us absteneu, com soleu fer. Però si això no te pareix bé, no hi ha ningú problema. A partir de la publicació, el que sí que podrà fer el veí de Benaguasil és saber que en l'Ajuntament de Benaguasil no li van a cobrar aquest impost. Serà l'únic veí de tota la comarca, de tota la província, de tota la comunitat, que té segur que no va pagar. Des de més, la seguretat la dones tu. Quan tu agarres, jo t'estic dient, quan se publique, perquè ara això s'acorda provisionalment. Si n'hi ha algú que vol representar algun recurs, pot agarrar i presentar-lo. I després se publica, i quan està publicat, jo t'estic dient que després de la publicació, els únics veïns que van agarrar i a tindre seguretat i que no tenen que pagar l'impost de plusvalia són els de Benaguasil. I si els de més agarren i la paguen és perquè no te creuen a tu. Si la paguen és perquè no te creuen a tu. Procedim a votar? M'agradaria intervindre, per favor. És que, clar, potser... Però si no ha volgut parlar, no ha volgut intervindre. Vull seguir insistint en que aquesta proposta... Jo vull que consti en acta el que vaig a dir, perquè crec que és important. Esta proposta en les comissions informatives se presenta. Es va dir que si se presentava com a Partit Popular o com a Grup Popular, la proposta estava fora de plaç, amb la qual cosa no podia arribar a pleno. Sí. Però es va dir que se presentava com a proposta d'alcaldia. Si se presenta com a proposta d'alcaldia, dins del cos de la proposta no pot aparèixer el grup popular i segueix apareguent quan se ens va confirmar en aquesta comissió que se modificaria. Perquè és una proposta d'alcaldia, no és una proposta del grup popular. Perquè si fos una proposta del grup popular estava presentada fora de temps reglamentari i entonces estaria fora del pleno. I jo vull que això quede en constància i com a mi me queden dubtes, ha preguntat l'opinió del secretari que estava allí i que va ser el que ens garantissà que llevaria i que modificaria la proposta. I encara no ha sentit la intervenció del secretari per a poder jo defendre-la o no defendre-la, perquè me sent en una situació que no sé què fer. Perquè aquesta proposta, tal com estava, se va dir que no podia entrar en el Mai en pleno. la vida havies parlat tan clara com has parlat ara. Mai en la vida havia parlat Ciudadanos tan clar com ha parlat ara. Si la proposta es presenta per el grup popular, vosaltres aneu a fer tot el possible perquè se retrase. Que no se tinga que aprovar avui. Que no se tinga que aprovar avui. Si és proposta d'alcaldia, l'alcaldia té unes sigles i tan mal està que siguen les sigles del Partit Popular. Entonces va i resulta que no volen és que aparega en l'exposició de motius que ho proposem el Partit Popular. Increïble. Si vostè el que m'està dient és de deberes i, a més, constarà en l'acta les seues paraules, això és per clamar al cel. Si resulta que tenim que retrasar i demà mor una persona i té que deixar una herència a uns altres, a qui siga, i se té que pagar la plusvalia, com resulta que és una proposta del Partit Popular i per ficar-ho en l'exposició de motius, se té que agarrar i se té que retrasar i que pague el que tinga que pagar. No anem a ajudar-lo, no anem a beneficiar-lo. Claríssimament.
Ho entenc claríssimament. I si algú té que agarrar i vendre el seu pis perquè no pot aguantar, que tinga també que pagar l'impost de plusvalia, perquè així n'hi ha qui pensa que, com ho proposa el Partit Popular, està mal fet. Vale? De meravella. Ha quedat clara i meridiana la seva posició. Ha quedat... Vale, vale. Sí. Vostès tenen una sensibilitat exquisita. Demostren una sensibilitat exquisita. En tal de que no siga el Partit Popular, perquè no aparega el Partit Popular, no anem a fer res, que se retrase, que se lleve, el que vostè dia. Ho diu la llei, senyor Segarra, ho diu la llei, que no ho diu Ciudadanos. No se fique nerviosa. En la proposta d'acord fica algo del Partit Popular. Anem a veure. Senyor alcalde, que no passa res, que no passa res. El secretari no s'ha manifestat quan va dir que se modificaria la proposta. Mire, lo que s'aprova és la proposta d'acord i fica aprobar con carácter provisional la anulación del acuerdo de imposición del impuesto sobre incremento de valor de terrenos de naturaleza urbana, así como su ordenanza fiscal reguladora. Segundo, exponer al público el presente acuerdo en los lugares señalados en el artículo 17 del Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por el que se aprueba el texto refundido de la Ley Reguladora de Haciendas Locales por un plazo de 30 días hábiles a fin de que los interesados puedan examinar los expedientes y presentar las reclamaciones que se estimen oportunas. Tercero, en el supuesto de que en el periodo de exposición pública se presenten reclamaciones, lo que se acreditará por certificación del secretario, este acuerdo provisional se entenderá elevado automáticamente a definitivo, procediéndose seguidamente a su publicación en el Boletín Oficial de la provincia. En la proposta d'acord, perquè el de més que n'hi ha és un preàmbul, jo no he llegit així en ningú moment Partit Popular. I torno a dir-li, s'ha ficat una altra vegada, per enèsima vegada, en evidència. Vote el que vulgui, però jo li dic una cosa. Me pareix que és servir molt poc als interessos dels ciutadans que perquè en la fase d'exposició, que no és la de l'acord, ni la proposta de l'acord, ficarà PP que vostè per això tinga que estar condenant a que continuen pagant-se l'impost de plusvalia per part d'aquelles persones fins que se retrasarà l'aprovació d'això. Anem a votar. Senyor alcalde, Compromís no hem pogut raonar sobre la proposta de vostès, no. Hem començat demanant del secretari una explicació, cosa que vostè mos ha dit que mos la donarà per escrit. Jo pensava que tenia que dir-ho ell, però bueno, si vostè és el que pot respondre per ell, vostè ja mos ha dit que mos respondrà per escrit. És correcte això? Volguera que constara en acta, per favor. Jo volguera debatre l'exposició de motius i els acords que planteja la proposta d'alcaldia, senyor alcalde. El que se va aprovar no és la proposta d'acord. La proposta d'acord l'ha dit jo 3 Podem vegades. parlar sobre la L'ha proposta aplicat d'acord? 3 vegades. És l'eliminació de l'impost de plusvalia. I per totes les persones. Puc donar-li Té la algo meva que dir opinió? ahí? Si té algo que dir, digue-ho sobre la proposta Per d'acord. supost, clar que sí. Vale, pues. Puc? Clar. Gràcies, senyor alcalde. Anem a veure. L'exposició de motius de la proposta d'alcaldia. Anem a veure, jo li estic dient de l'exposició de motius, no, de la proposta d'acord. Anem a veure, senyor alcalde. Perquè ja sé que vostè no està d'acord amb la proposta d'acord. Anem a veure, senyor alcalde, el raonament que fan vostès, que fa la proposta d'alcaldia, per a demanar l'adopció d'uns acords, està basada en una exposició de motius. És correcte o no, el que li estic dient? I en l'exposició de motius n'hi ha algo que siga fals? Sí. Dígame, Sí, señor. Adelante. En mayo de 2017 el Tribunal Constitucional anul·lava l'impost municipal sobre les plusvalías. Això no és correcte, i vostè ho sap. No és correcte. És el Tribunal Supremo. No. Sí, no. Anem a veure. El Tribunal Constitucional és el que va, en el 2017, va dir que n'hi havia 3 articles que no eren constitucionals. 3 articles que no l'impost. Vostès diuen que el Tribunal Constitucional anul·lava l'impuesto municipal sobre les plusvalías, i això no és correcte. Que te ho explique Rafa, que ell ho sap millor això. Que te ho explique Rafa. Balones fuera. Senyor, anem a veure, lo de darrere de la coma és lo important.
¿Vostè no creu que la frase principal del párrafo és que el Tribunal Constitucional anul·lava l'impuesto? Va, senyor Soriano, per favor. Va, siguem serios, per favor. A lo que vaig. Anem a raonar els acords. Molt bé. Per part de Compromís, no me mires, Xina. Però si no, si la frase acaba en un... Bueno, ja està. És a dir, Vostè ha acabat una frase... jo no va anar... Anem a veure. Acabé la frase de llegir el punt que gravava la revalorización de los inmuebles cuando son vendidos. Això no ho ha dit. Aunque haya perdido su valor. Això no ho ha dit. El punt no ha arribat. Vostè s'ha cagat de la coma. Anem a veure. Mire, senyor Soriano, no vaig a debatre, és a dir, a perdre temps, que és la política habitual que volen practicar vostès, en lugar de contestar a les coses. Sí, senyor Soriano, sí. Anem a veure. Jo l'únic que li he dit és que això de que el Tribunal Constitucional anul·lava l'impuesto no és correcte, i vostè ho sap, però ja està. Ja està. No és correcte que va anul·lar l'impost. No va anul·lar l'impost. No, no el va anul·lar. És correcte. No va anul·lar l'impost. 3 articles, però 3 articles no és l'impost. Aquests 3 articles formen part de la regulació de l'impost. Luego, sigam com té que ser, és a dir... Bueno, sí, Ernesto, si ho tinc clar, però jo el que te demane, per favor, ja sé que l'exposició de motius no t'agrada, però el que s'aprova és la proposta d'acord. Ja ho he sentit que no vos agrada a ningú l'exposició de motius. Ja ho he sentit, i sobretot perquè fica PP. I això es veu que sangra molt, els que esteu en l'oposició. Així, el que estem parlant és de si s'aprova per part de tots l'eliminació d'un impost municipal o no. Si esteu d'acord en que tots aprovem per unanimitat l'eliminació d'un impost o no. I, a més, un impost prou impopular com és l'impost de plusvalies. I tu, a través de les interpretacions, perquè això no és pacífic, encara ni el Tribunal Supremo sap com aplicar-ho. I mira el que estava dient, o el que li dia jo a Rafa. Estan intentant fer una modificació de la regulació que n'hi havia, sí, però dona compte del que te vaig a dir. El que estàvem fent és intentant fer una regulació diferent, perquè n'hi ha molts ajuntaments, la gran majoria, perquè l'únic que ha agarrat i ha fet una proposta aixina és perquè el que no volen és perdre ingressos. El que no volen els ajuntaments, del color que siga, i ho he dit, Carmena presentar un recurs contra la sentència del Tribunal Supremo, i Carmena no és precisament ni la dreta, ni la centrodreta, ni l'extrema dreta, agarrar i presentar un recurs contra el Tribunal Suprem per a agarrar i per a dir que no se llevaren tots els efectes. I nosaltres en Benaguasil estem portant, vosaltres m'ho digueu que jo pegue voltes, i soy el que estic intentant centrar, que tota la gent de Benaguasil no tinga que pagar l'impost de plusvalia municipal. I això és el que diu la proposta d'acord, perquè en l'exposició de motius no és l'aplicable. L'aplicable és el que diu la proposta d'acord, i diu l'eliminació de l'impost. I per molt que se modifiquen 3 artículs o el que siga, aquesta modificació d'artículs no tindrà res que veure perquè no s'aplicarà l'impost. Perquè no s'aplicarà l'impost. Puc continuar, senyor Segarra? Si el senyor Peris me dice, continue. Val. No, perfecte. No, ja està. D'acord, molt bé. Bé. Anem als acords. Compromís, respecte al tema de l'anul·lació de l'impost, en principi tenim dubtes, perquè per un costat això va suposar una pèrdua d'ingressos per a l'Ajuntament, suposa que vostès hauran estudiat com compensar aquesta pèrdua d'ingressos, i en qualsevol cas, conforme vostè mateix ha estat comentant, és a dir, en el fons d'això, igual que ocorreix amb l'impost de successions, s'està trasbassant un debat que en principi hauria de ser de tipus tècnic o fiscal, s'està incrementant amb una argumentació ideològica que no tècnica i en qualsevol cas política. Per part de Compromís el que li plantegem és una alternativa, és l'estudi d'una alternativa a l'anul·lació de l'impost, consistent en el següent. En el text de l'ordenança que regula l'impost, incloure com a exempcions el que l'impost quedarà exempt quan es tracte d'una dació en pagament o d'una execució hipotecària. I ampliaríem el capítol de les bonificacions, com està la del 75% de les herències, a
instaurar una bonificació per a les rendes més baixes, per a les persones discapacitades i per a les víctimes de violència de gènere. Gràcies. Entonces podría ser, y Déu-me llibre, d'intentar ser demagògic. Déu-me llibre, no és meu l'interès. Però si una persona que, per desgràcia, perquè jo crec que tots estem en aquesta situació, és objecte de violència de gènere i rep una herència d'1 milió d'euros i sé que no pagui. Que no pagui. Vostè vol que no pagui ningú. Correcte? Però vostè vol que no siga ixa soles, però en independència de tot. És a dir, i després n'hi ha algú que no té treball o el que siga i té que recibir una herència i si no paga, que l'embarguen. Anem a veure. Senyor Segarra. Home, jo el que ho dic és que, anem a veure, com això és tan sutil i pot agarrar i entrar en agravants, perquè així entres en molts agravants. I a més li vull dir, això no és polític. Això no és qüestió d'una argumentació política. Vostè, quan veig a alguna persona que té que pagar un impost d'aquest estil, va i li pregunta que això és política i que això no se tenia que fer. Jo l'he pagat. Jo l'he pagat per un piso que em van executar hipotecàriament i el vaig tindre que pagar. O sigui que sí que sé de primera mà què és. El que sí que vull dir-li és una cosa. Si estiguera aprovat esta proposta d'acord que nosaltres presentem així, i no té ningú rigor, l'equip de govern és del Partit Popular, per tant, qui ho presenta és el Partit Popular. No tinc ningú rigor. Si haguera estat aprovat en aquell entonces, vostè no tindria que pagar res, però ningú tampoc. I això és en línia, el que a vostè no li agrada, el que és en l'exposició de motius, en què des d'ací el Partit Popular també demana que no se tinguera que pagar l'impost d'herències. Per què? Perquè tu pots fer front, perquè saps tots els anys que te va vindre un rebut de l'IBI que puja més o menys a lo mateix. L'aigua que tens que pagar al mes o cada 2 mesos, la llum que tens que pagar al mes o cada 2 mesos. Però per una herència que ningú pot tindre la previsió de que això, i a més, en les quantitats en les que n'hi ha, me pareix que és prou fort. I per això nosaltres pensem que aquesta proposta és vàlida i a més va ser ben rebuda per part de tota la gent i que no podem deixar a ningú fora de les mateixes mesures. I per això li dic a vostè, vostè pot pensar el que vulgui, pot dir que pague, com el que ens digueren així quan proposaren que no se pagara l'impost d'herències, que pague qui tinga. Pot agarrar i pot dir-ho com n'hi havia companys que agarrien i ho diuen, que pague qui tinga. Però va resultar que el grup que diu que pague qui tinga en Andalusia agarra i lleva l'impost. I lleva l'impost. Però si en València no. En Andalusia sí, però si en València no. I nosaltres, com el que volem és llevar aquests imposts que no tenen sentit, perquè uno no pot fer front a tindre que pagar 6.000, 50.000, 20.000 o 2.000 euros si no tens, doncs anem a llevar aquests imposts que és que no són irregulars. I vostè pot estar d'acord o en contra, o abstindre's, i és seva la decisió, però la nostra no l'anem a modificar. Li ho asseguro que la nostra no l'anem a modificar. I vostè vote com vostè vulgui. Però la proposta d'acord diu que no n'hi ha ninguna ordenança perquè aquest impost té que eliminar-se. I en Benaguasil serà l'únic puesto, l'única localitat en la que s'elimini. Faig el que vulgui. Puc continuar, senyor Segarra, per al·lusions? A veure, però quantes vegades va intervindre perquè després que li conteste i vostè torna una altra vegada a lo mateix? Quan jo intervinc, després vostè intervé, i evidentment que me li tira per cada cosa... Li vaig a fer una cosa, si vostè no s'allarga, jo tampoc m'allarga. No, pense fer-ho molt curtet. Volguera que constara en acta, senyor secretari, que el senyor Segarra ha reconegut que aquesta proposta és del Partit Popular. Això en primer lloc. I per tant entenc que si és del Partit Popular, com totes les propostes que fa el Partit Popular, deguera d'haver començat posant Pedro Pablo Pérez García, tal i que si quan en representants portaveu tal del grup popular, cosa que no s'ha fet. Això s'ha colat com a proposta d'alcaldia
en la comissió informativa. Però bé, en qualsevol cas, ja ho solucionarà el senyor secretari. A lo que vaig. En definitiva, vostè està parlant de que l'eliminació de l'impost beneficia a tota la població. Anem a veure, l'any passat se va recaptar 18.000 euros pel concepte de l'impost de la plusvàlua. 18.000 euros. Se van pressupostar 40.000 i se van recaptar 18.000. Els drets reconeguts eren 31.416 euros. Bé, tampoc és que siga una cosa, evidentment, per a dir, bueno, el que vaig ir guanyant tot el poble de Benaguasil. 18.000 euros. Bé, però en qualsevol cas, a lo que vaig, senyor Segarra. En el cas de... Jo m'he fet uns càlculs, que suposa que vostè també està al corrent, evidentment. Una compra-venda d'1.000.000 d'euros, si el bé que s'ha venut, el que l'ha venut l'ha tingut menys de 5 anys, pagaria 6.000 euros d'impost. Si l'ha tingut més de 20 anys, pagaria 3.200. Però si fos una herència, pagaria d'1.000.000 d'euros, pagaria 800 euros. 1.000.000 d'euros, una herència paga 800 euros. Me pareix que no és una situació tan dramàtica. Poden haver excepcions i per això, com totes les lleis, poden contemplar excepcions. Però no s'enganyem, és a dir, el que s'està fent és demonitzar un impost quan realment tampoc suposa ninguna cosa estranya, sinó sí, això sí, és un impost que penalitza aquí, a l'especulador, perquè penalitza l'especulador, el que compra avui i dins de mig any ven, o ven dins de 2 anys, a l'especulador. I se paga més, per supost. Però no s'enganyem, no és el cas habitual de la majoria de les persones que vivim en aquest poble. La majoria de les persones podrem tindre una vivienda i dins d'uns anys, quan siga, vendre-la, o dins d'uns anys, deixar-la en herència als nostres fills. I no s'enganyem, el que pagaran els nostres fills no és ni de lluny el que pagarà un especulador que s'ha comprat avui i venga dins d'un any. I això és l'únic que volia dir. Gràcies. A veure, vostè no ho ha reflejat fidelment. Jo li he dit, el govern municipal és del Partit Popular. I la proposta que se pot fer en relació amb propostes d'alcadia està suportat per el govern del Partit Popular. I això no té ningú problema. Això és el que jo li he dit. Respecte de les seues condicions, mire vostè, si no s'hagueren rebaixat aquest impost en 2 anys, avui no estaria parlant-me vostè de lo que està parlant. I a més li rectifique. No tan sols és els anys, és el que se considera que ha hagut de valor de més, és a dir, de ganància de valor, segons una fórmula que dona el Ministeri a tots els servicis de recaudació, en la que agarra de dir valor d'origen, és a dir, valor de quan entra a la meva propietat, tant de valor. Valor de quan així de la meva propietat, tant de valor. I una vegada se fiquen els anys, i una vegada se fica el valor, i ahí és el valor catastral també, el que agarra, i té que veure, perquè dones vostè compte que vostè tampoc ho ha dit. En l'any 2014, no qualsevol, perquè així l'aplicació de l'IBI se feu d'una forma en què hi havia viviendes anteriors, que tenien una valoració anterior i que tenien que ficar-se, i altres viviendes que eren molt recents. Per les baixades que han tingut de valors, el valor d'un immoble, l'última vegada que vaig fer la consulta en la gerència catastral, en el 2014 en Benaguasil un immoble tenia un valor de 100.000 euros i ara el tenia de 63.000. Entonces, el que vull dir-li és que no sol intervenir el que vostè està dient, interveneixen més factors. I després estan els del valor de correcció, perquè vostè va a la notaria i diu, és que jo vaig a vendre això. Sí, però te van a cobrar en base a el valor catastral més un efecte de correcció. Va tindre que presentar aquesta declaració en el registre de la propietat, que és l'oficina de l'agència tributària, a aquests efectes de liquidació de l'impost. Interveneixen més factors. I miren vostès, jo sí, demonice aquest impost i l'impost d'herència. Sí. Perquè pense que no és el que toca. Perquè pense que no deuen de gravar-se. I perquè pense que tots els que són propietaris de mantindre i de pagar tots els imposts que n'hi ha ja fan prou. I pot ser que potser n'hi ha que en uns pocs que tinguen molts diners.
però ells normalment quan els impostos els apreten se'n van fora. Els que se queden som els que no podem anar-se. Això, Ara, en primer lloc, se pot modificar això així perquè sí? Una proposta en comissió i després presentar un dictamen diferent? Sí. Modificar. Se pot modificar perquè sí? Perquè així, segons fic així, ja dic que falta el meu vot particular, s'aprova aquesta proposta que se presenta en comissió i se presenta després un dictamen diferent a la proposta, sense dir per què. Després, entonces queda clar que així en Benaguasil no va pagar ningú l'impost, ningú, guanya o no guanya diners. Això és el que va quedar. Vale. Altra cosa, el preàmbul apareixerà expost al públic quan això se presenta una vegada aprovat? Vol dir que esta proposta, el preàmbul d'esta proposta, hi serà publicat o no? A veure, el que sí que sé és que l'efecte el té la proposta d'acord. La proposta d'acord és el que té l'efecte i el que se va votar. No, el preàmbul també té defecte. És que el preàmbul té defecte. Vostè diu que l'alcaldia està suportada per el grup popular, tot el que vulgui. Una cosa, senyor alcalde, l'alcaldia és l'alcaldia i permaneix. Els grups polítics passen. Els grups polítics passen, l'alcaldia és el que permaneix. Avui està el grup popular, pot ser que demà no estiga el grup popular. Ja vols matar? Ja vols matar-nos? No, matar-vos no, jo no he matat a ningú, Jo me pareix que no he matat a ningú. Jo simplement dic que avui estàs tu i demà pot ser que estigui un altre. Sí, acaba, Rafa. No, és que ja està, això. Doncs te vaig a contestar. Tu eres la persona que mos digui quan intentàvem fer una proposta de que no se pagara l'impost de successions i donacions així, en este plenari, i no fa molt de temps, qui tinga que pague? Eres tu, veritat? Te'n recordes que ens sol·licitaven la mateixa situació que podia tindre Galícia perquè era, o Madrid, no, que la Galícia era més comedida. Exacte, no t'importava res. Doncs pareix ser que el teu grup en Andalusia té més sentit comú. Pensa que jo, sí, té més sentit comú. Sí, però tampoc són del PP, Tampoc són del PP. Però, me dices que jo acabe... Deixa'm que jo acabe, Rafa. Deixa'm que jo acabe. A veure, en això ho tenim clar. Vosaltres voleu que se pagui l'impost, vosaltres busqueu qualsevol justificació perquè se continuen pagant impost i vosaltres som de la línia de que se paguen menys impost. I així, el que ha hagut és que vosaltres continueu volent que se pagui l'impost de successions i donacions i voleu que se continuï en el pagament de l'impost municipal de plusvalia. Doncs voteu-ho i ja està, si és que no hi ha ningun problema. Voteu això i ja està, que és el que fareu. Quan vosaltres vos sol·licitarem que no se tinguera que pagar l'impost de successions i donacions, votareu en contra. Vosaltres votarem perquè eren majoria i és que a favor així. Però en Andalusia no feu falta que tinguera que estar votant el PP. Ja se ho arreglareu, el Partit Socialista i Ciudadanos. I ja no se paga. I no se paga. Se ho arreglareu vosaltres. Sou el mateix partit. Se ho arreglareu. No té res que veure amb vosaltres, no? Pues a mi, pues mire, a mi me pareix que jo estic més pròxim a Susana Díaz que a vostès en el tema d'impost. Pense que Susana Díaz pensa més a favor de lo que nosaltres pensem així. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies.